Bona nit, o bona tarda encara. En nom de l'ANC i d'Òmnium Cultural, moltes gràcies per aquesta assistència altra vegada tan massiva avui en aquesta concentració. Ens tornem a trobar una vegada més i les que calguin aquí, a la plaça del Mercadal, per exigir la llibertat dels presidents de l'Assemblea Nacional de Catalunya i de l'Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, que avui, a més, els hi han... els hi han continuat aplicant la presó. Avui també fa ja 24 hores que els membres consellers del Govern de Catalunya, Carles Mundó, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Joaquín Forn, Dolors Bassa, Meritxell Borràs i el vicepresident Oriol Junqueras estan empresonats des d'ahir per ser fidels a les idees polítiques i al programa que va guanyar a les eleccions al Parlament de Catalunya el setembre de 2015. Ens volen doblegats i humiliats, però nosaltres, com a poble, respondrem amb la fermesa activa, cívica, serena i pacífica que hem demostrat els darrers anys en defensa de la honorabilitat i dignitat del nostre govern, en defensa de les institucions i de les entitats i del poble de Catalunya. Ens parlaran seguidament la Marta Llorenç, regidora i portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Reus, en Carles Prats i la Montserrat Vilella, que són diputats reusencs al Parlament de Catalunya per Junts pel Sí, i el president del Parlament de Catalunya entre el 2003 i el 2010, Ernest Benach. Té la paraula la Marta Llorenç. Bé, malauradament ens hem de trobar totes aquí, però per començar, reconèixer el govern sorgit del 27 de setembre com a únic i legítim sorgit de les urnes i la democràcia. Reconèixer el mandat democràtic sorgit de l'1 d'octubre per a la proclamació de la República Catalana que hem de seguir defensant i reforçant com a única sortida d'aquest estat de setge. Un estat de setge engendrat i pensat per l'aparell de l'estat espanyol que manté encara connivència amb el règim del 78. Aquest aparell ja s'ha tret les caretes i actua sense complexes, de manera clara i amb total impunitat, i efectuant un cop d'estat amb totes les lletres. Un cop d'estat per mitjà del seu cap d'estat Felip VI, per la manipulació dels mitjans de comunicació i per la no separació de poders evident, perquè encara més i ara utilitza la judicatura com a braç executor de l'Estat. És un engranatge perfectament ideat per oprimir-nos, reprimir-nos i fins i tot per crear climes d'enfrontament entre nosaltres i acabar defenestrant-nos amb ànims de colonització.
És una situació molt dura i que va per llarg. I per enfrontar-nos-hi ens hem de mantenir en la pedagogia, en la resistència pacífica i en la denúncia. Amb les mobilitzacions, amb actuacions de desobediència pacífica, hem de denunciar l'ocupació sistemàtica del Principat, d'aquest trosset dels Països Catalans. Amb les mobilitzacions i amb actuacions de desobediència pacífica, hem de denunciar que no podem normalitzar aquesta situació, que ens posin companyes a la presó per demanar de manera pacífica la llibertat d'expressió, perquè mig govern a la presó per fer política i complir amb el mandat democràtic de l'1 d'octubre. En el nostre dia a dia hem de remoure consciències per aconseguir fer veure encara a més gent la situació de gran injustícia que estem vivint en aquest trosset de Països Catalans. Remoure consciències d'aquelles opcions polítiques que es fan dir d'esquerres i encara no veuen que la República és l'única garantia de recuperar els drets que ens han usurpat. Remoure consciències d'aquelles opcions polítiques que encara validen el diàleg. Un diàleg que no és possible amb un estat espanyol opressor i dictatorial i que ens ha segrestat la democràcia. Hem de començar a autodeterminar-nos d'una vegada per totes. No esperem a trobar-nos algú darrere la porta. Obrim els ulls. No esperem trobar-nos una Europa que ens salvi. No podem esperar res d'una Europa de pactes de les elites econòmiques. No podem esperar res d'aquella Europa que abandona refugiades al mar i fa de la Mediterrània una fossa comuna. Fem al revés. Ens hem de reconèixer com a subjectes polítics i hem d'actuar amb determinació, amb diligència i amb celeritat. I fer-ho per a nosaltres i des de nosaltres, sortint al carrer i al carrer. Estem enfadades, estem indignades, ens sentim humiliades perquè el franquisme encara segueix viu. Defensem la República des de baix, organitzem-nos, fem valdre els comitès de defensa de la República amb la resistència pacífica, amb la divulgació, amb la fraternitat als barris. I com us deia, estem en uns moments durs i encara va molt per llarg. Repartim les forces, cuidem-nos, abracem-nos, plorem si cal, compartim les sensacions i les emocions. Potser que deixem però ja la revolució dels somriures i fem amb un somriure la revolta, amb valentia, amb coratge i amb els nostres cossos si cal, com vam fer l'1 d'octubre. Sempre dempeus i en peu de pau, tossudament alçades, mai soles perquè ens volem vives, perquè un dia no podrem més, perquè ho podrem tot. Visca la terra, no, visca la República i llibertat per les preses polítiques.
Té... Seguidament donarem la paraula al Carles Prats, diputat al Parlament de Catalunya. Bon vespre a tots. Violència física contra la població, presó sense fiança i sense judici a bones persones, radicalment demòcrates, representants d'entitats pacífiques, del Parlament, del Govern de la Generalitat, consellers, vicepresident, president a l'exili, tots ells presos polítics, una vergonya per a Espanya i sobretot per a Europa. L'estat neofranquista del 78 no entén que el motor que ha mogut la nació catalana és la voluntat insubornable de ser, de la seva gent, els que incansablement omplim les places com avui, arreu del país, i nosaltres hem de ser ben conscients que cap tirà pot oprimir indefinidament la voluntat de tot un poble. Ens volen humiliats i destruïts, però és evident, no ens coneixen. Seguirem lluitant fins a la victòria. No hem defallit mai, i ara, amb presos polítics, encara menys. Tot el suport i solidaritat a ells i a les seves famílies, que sabem que estan passant uns moments molt difícils. Per tant, exigim la posada immediata en llibertat de tots els presos polítics. Des del dia de l'entrada dels Jordis a la presó i cada cop que hi entra algú més, una part de tots nosaltres també ho fa. I si cal, hi anirem tots. I paciència, que a cada porc li arriba la seva hora. I els buròcrates... i buròcrates de la Comissió Europea, de vosaltres tampoc ens n'oblidarem. El proper dimecres, 8 de novembre, aturarem el país en senyal de protesta pacífica i en reivindicació del treball digne per tothom. I aturarem també el país per denunciar davant de tot el món les pressions polítiques de l'Estat i del seu rei que es dediquen a trucar a les empreses de Catalunya perquè marxin del nostre territori. Això sí, els que ens robeu a tots a base dels favors impresos al BOE, no cal que torneu. Deixeu els nostres estalvis... Ja consumirem productes de la terra i sobretot no us oblideu de les comissions, residus i peatges. Ara més que mai cal que defensem la República de Catalunya, defensant les nostres institucions. Per tant, alcaldes, Parlament, sindicats, entitats de tot tipus, càrrecs que encara esteu en el govern de la Generalitat i sobretot tots i cadascun dels ciutadans d'aquest poble. Cal que resistim per aconseguir l'efectivitat de la República Catalana i per començar tan aviat com sigui possible l'inici del procés constituent, a ser possible el mateix divendres 22 de desembre. Fatxes que gestioneu l'estat més corrupte, mafiós, decadent i endeutat del món i tots els esbirros i vassalls que els hi doneu suport. Ens tornem a veure el 21 de desembre a les urnes. I Europa, aquest cop preneu bona nota del resultat
perquè si no feu respectar els drets humans i civils dels catalans, emprendrem definitivament el camí sols però lliures. L'1 d'octubre va néixer la República Catalana. Ara cal que la fem gran. I per fer-la efectiva, votarem i sortirem al carrer tantes vegades com faci falta. Ja sabíem que això seria llarg i difícil. No podem defallir ara. Tot el suport als presos polítics i a les seves famílies. I sobretot, mantinguem-nos més junts i decidits que mai. Fins a la victòria. Visca la República Catalana. Seguidament té la paraula Montserrat Vilella, diputada al Parlament de Catalunya. Moltes gràcies i bona nit. Avui us volia dir dues coses. La primera és el motiu pel que estem aquí i és per denunciar l'empresonament dels nostres representants del nostre govern. Ahir es va dur a terme el que tots temíem, però teníem l'esperança de que no passés. Estem en ple segle XXI i tenim presos polítics. Tenim el nostre govern legítim, la meitat a la presó i l'altra meitat fora del país. I això és una democràcia? Això és una democràcia? Aquí el que volem reivindicar avui és la llibertat del nostre govern, la llibertat dels Jordis. Ahir estava a Madrid, no vaig poder estar aquí a les 7 de la tarda ni a les 12 del migdia. Estava a Madrid a donar suport i escalf a les persones que anaven a declarar. I així ho vam fer. I us puc dir, vam veure dues realitats. Els que van anar al Tribunal Superior els van poder veure sortir. Dijous que veien de tornar a anar. Però van poder veure aquella abraçada de retrobada amb els seus familiars. Els que van anar a l'audiència van entrar i no van sortir. Estan a la presó, humiliats. I són els representants que cada un de nosaltres vam posar al nostre govern i els representants de les entitats que ens han organitzat tot aquest temps. Els tenim a la presó. Els tenim a la presó i no han fet res. I us puc dir que amb tots aquells que vaig parlar, no amb tots, però gairebé tots, al matí a primera hora, abans de les 8 del matí, estaven serens, convençuts de que el que havien fet no era cap delicte, convençuts del que el que havien fet era seguir el mandat democràtic, que és el que ha de fer un govern. I van anar amb la cara ben alta a declarar. I allí, com hem estat veient, se'ls hi van trepitjar tots els drets i se'ls hi va retirar la llibertat. I no estan a casa. Jo vaig tornar i vaig poder tornar amb la meva família, però ells estan allà. Volem a l'Oriol, als Jordis, al Raül, al Carles, al Josep, a la Meritxell, a la Dolors. Els volem tots a casa, amb la seva gent. Els volem a casa amb la seva gent. I els volem al capdavant del nostre govern, perquè així ho vam decidir. I això és el que hem vingut a fer aquí. A plantar-nos. A dir que tenim tot el dret a tenir els representants polítics que nosaltres volem. Perquè aquest és un dret que no ens el poden arrebatar. Ni amb un tribunal, ni amb l'audiència, ni ningú. Perquè és el dret que tenim com a demòcrates. Els volem a casa seva i els volem al capdavant del nostre govern. I els hi hem de dir, no esteu sols. No esteu sols i no ha sigut en va. El vostre sacrifici ha de ser per seguir amb la nostra lluita. I aquí us dic la segona cosa que us volia dir.
i és que ens trobem aquí també per seguir-nos sentint units en l'acció. I això és important, perquè en aquest moment de tristesa, de dolor, d'ansietat, que molts de nosaltres tenim, i abans també s'ha dit, perquè no sabem què fer, veiem que ens trepitgen, que ens humilien i no sabem què fer. Segur que la unitat és el que hem de mantenir, la unitat d'acció. I què hem de fer ara? Algunes coses importants. Primer que tot, no abandonar aquells que han estat al davant d'aquesta lluita i que ara estan empresonats o menys tinguts. No els hem de deixar sols de veritat. I per tant hem de fer coses. Tenim una caixa de solidaritat que hem d'omplir. L'hem d'omplir pels del 9N que encara tenen uns dies per presentar l'aval, perquè ens van permetre votar. No hi hagués hagut 1 d'octubre si no hi hagués hagut 9N. Per tant, hem d'omplir aquesta caixa. I l'hem d'omplir també perquè vindran més coses, perquè tenim un 155 al damunt que encara ens en farà més de mal. I per tant, hem d'omplir la caixa de diners, perquè no siguin els diners que ens deixin apartar de la nostra gent, i també de moltes altres accions. I aquestes segurament dependran més dels que potser estem més propers, perquè les famílies no es poden quedar soles, han de tindre atenció psicològica, han de poder anar tantes vegades com els hi sigui necessari a veure els seus familiars, que els tenim a Madrid, no els tenim aquí al costat de casa, els tenim a Madrid. Tot això hem de ser capaços de poder-ho fer, els hem de cuidar, aquests i els que vindran, perquè en vindran més. Però aquest abatiment, aquesta tristor, aquesta angoixa no ens pot paralitzar. Estem tossudament alçats i hem de continuar treballant. Ara no acabem de veure què és el que hem de fer, perquè el 155 ens ha canviat l'escenari. Ens han posat la violència i la repressió a sobre. I nosaltres amb violència no contestarem. No contestarem amb violència, ni als carrers ni a les institucions. La nostra lluita serà democràtica i pacífica. Potser serà més llarga, però molt legítima, i a més no volem màrtirs. Ni màrtirs ni herois. Volem persones dignes a les que se'ls respecti els seus drets. Això és el que volem. I per tant, tot i que no volíem aquestes eleccions del 21 de desembre, les afrontarem democràticament, com un repte. Ara hem de treballar els partits polítics. No patiu, que no tenim gaire temps i no us marejarem gaire. Trobarem la manera de que la voluntat dels ciutadans de Catalunya pugui ser expressada amb les màximes garanties. La trobarem. I hem d'anar el dia 21 i guanyar. Perquè si no guanyem i no referendem el dia 21 amb aquestes eleccions que ens han imposat, ens arrasaran. Per tant, que ningú dubti que s'hi ha d'anar. S'hi ha d'anar i s'hi ha de guanyar, i s'ha de guanyar de molt. I també tingueu en compte una cosa, que ara ja no va d'independència sí, independència no. Va dels partits polítics que defensen les porres i la repressió i dels partits polítics que defensem la llibertat dels ciutadans. Va d'això. I hem de ser capaços de que entri encara molta més gent. I hem de ser capaços, els partits polítics, però també hem de ser capaços cada un de nosaltres. Tenim aquest encàrrec. Hem de fer moltes de coses, i sobretot les que fem, recordo i desitjo que sigui de forma unitària. Els CDRs estan molt i molt bé, però pensem que és molt, molt important que les forces estiguin en la mateixa direcció totes. Per tant, organitzem-nos pensant que ara tenim a sobre el 155. Pensem en aquesta mentalitat, mentalitat de conflicte. Anem a les eleccions en defensa pròpia. Anem a les eleccions en defensa dels nostres drets i de les nostres institucions. I en aquesta mentalitat hi hem d'anar. I no tingueu cap dubte, la democràcia està de la nostra part. La democràcia està de la nostra part. No tenim por i anirem a les urnes a guanyar. Anirem a les urnes a guanyar. I què farem? Desenvolupar el que vam proclamar l'altre dia al Parlament, la nostra república. Sí, senyor, ho farem.
Tardarem més o menys, però la defensarem i l'establirem. Per tant, no defallim, organitzem-nos, cuidem-nos uns als altres. Organitzem-nos per ser eficaços, mirem bé que tot allò que fem sigui pacífic. No caiguem amb les provocacions. Penseu que ara, ahir anar a Madrid era complicat. Era complicat. Ens deien, no aneu molta gent, però no aneu sols. Jo em vaig treure el llaç, perquè no volia provocar. I ens el vam tornar a posar quan vam estar a lloc. La gent està crispada perquè estan aixecant a l'extrema dreta. Estan aixecant els ultres i no els estan fent res. Per tant, importantíssim, no caiguem en les provocacions. Això no ens fa més febles, ens fa més forts. Persistim i guanyarem. Visca la República! Molt bé. Per acabar, el molt honorable president del Parlament de Catalunya entre els anys 2003 i 2010, Ernest Benach, té la paraula. Davant, Ernest. Bona tarda. Jo us voldria parlar, a més de tot això que hem estat dient, us voldria parlar també de sensacions, d'emocions, de sentiments que aquests dies estan a flor de pell. I és una de les armes que tenim, encara que ens pugui semblar el contrari. D'entrada, una cosa que fa molt de temps que repeteixo. Una nació és la seva gent, per damunt de tot. És cadascuna de les persones que la conformen. Però una nació també són les seves institucions. Fixeu-vos que en el darrer mes, el dia 1 d'octubre, la gent va anar a votar. La bona gent d'aquest país va anar a votar. Els que no van anar a votar també són bona gent, eh? I la gent que va anar a votar es va trobar amb l'atac directe de l'Estat espanyol. Directe a la gent, directe a la nació. I ara, de fet, abans del referèndum i després del referèndum, l'Estat espanyol ha atacat directament les institucions. Primer va detenir els càrrecs del govern, després ha tingut doncs la gosadia, la barra, la ignomínia de detenir mig govern i de posar l'altre amb ordre de busca i captura. Per tant, l'atac és directe contra la nació i això ho hem de tenir absolutament present. De tota manera, va sortir el president del govern espanyol, el senyor Rajoy, i va dir allò de en Catalunya no s'ha celebrat un referèndum. Vam jugar a xinos aquell dia, es veu. Es va fer un referèndum i es va guanyar. I després es va proclamar una república. I això és el que ataquen. Això és el que ataquen. Ataquen efectivament la proclamació d'aquella república. Però hi ha una cosa que no han entès mai i que difícilment entendran. La república avui què és? Doncs la república avui és l'Oriol, és el Raül, és el Joaquim, és la Dolors, és la Meritxell, és el Josep, és el Carles, és el Jordi i és l'altre Jordi. Ells són la república avui. Però, encara més, una altra cosa que no saben. La república és la Sílvia, la república és la Carme, la república és l'Anna, la república és el Josep, la república és la Cori, la república és el Mohamed, la república és l'Omar. La república sou cadascú de vosaltres perquè resulta que ens hem empoderat i gràcies a això som república. I no ho saben, però ho som. I aquesta és la república que acabarà guanyant, la de la gent, la que construirà després les estructures que s'hagin de construir. Però la gent, per sobre de tot, ha fet un pas definitiu. I això és el que a Madrid no poden entendre
de cap de les maneres. Us deia abans que us parlaria de sensacions, sentiments i emocions. Mireu, són dies molt complicats i molt difícils. La gent està estranya, costa de concentrar-se, costa fer les coses que habitualment fem. I això passa, i ho hem d'entomar, ho hem de saber controlar. Alguns diuen, és que tinc por. Doncs és normal tenir por. El dia 1 d'octubre nosaltres vam tenir por, clar que sí. Qui no estava en un col·legi, qui no tenia por. Però és una por que vam saber controlar. I això és el millor que pot passar. Perquè hi ha una altra por que no es pot controlar. I és la que tenen a Madrid, que és la por a perdre. I aquesta por nosaltres no la tenim perquè cadascun de nosaltres som república. I aquesta és la gran diferència. Doncs bé. Aquests dies de sensacions estranyes, de sentiments a flor de pell, hem de ser, com sempre hem sigut, solidaris. Aquest és un poble extraordinàriament solidari. Us posaré dos exemples que estan als extrems. L'exemple que viurem d'aquí unes setmanes amb la Marató de TV3. Un exemple de solidaritat sostinguda any rere any. No hi ha cap país a Europa que faci una mostra de solidaritat tan gran com aquesta. Aquest és un exemple, però un altre exemple a l'altra banda. La manifestació més important per demanar acollir refugiats es fa a Barcelona i la protagonitzem nosaltres, la república. Fixeu-vos, ja érem república llavors i ho continuem sent ara. Doncs bé, avui ens toca ser solidaris també amb nosaltres mateixos. I ser solidaris amb nosaltres mateixos vol dir doncs, estar a l'aguait, perquè venen dies encara més complicats. Algú, en fi, sovint la gent pregunta, i ara què hem de fer? I ara què passarà? No hi ha respostes màgiques, no hi ha varetes màgiques, no existeixen. El que hem de fer és seguir el que ens marca la història i estem protagonitzant la història. I sabeu què hem de fer? Doncs d'entrada, creure'ns que som república i explicar a aquells que no ho saben, que n'hi ha uns quants, que ells també són república. I els que som república hem de guanyar les eleccions del 21 de desembre. I les hem de guanyar de carrer, sense que no hi hagi cap mena de dubte que hem tingut una victòria absolutament aplastant. Per tant, una feina. D'aquí a allà, fer el que calgui per guanyar les eleccions. Fer-ho ben fet, sobretot. I aquí sí que potser cal que siguem tots plegats generosos, que tinguem la mirada llarga, que tinguem capacitat de sacrifici, i que siguem solidaris. Allò que surt a les pel·lícules tantes vegades, amb pel·lícules més o menys històriques, doncs com que ara estem protagonitzant la història, és el moment de preguntar-nos i de fer allò que es diu i què pots fer tu pel teu país. Ara, més que mai, hem de tenir aquesta premissa per davant de tot. Per tant, hi ha moltes coses a fer i les hem d'anar fent dia a dia sense perdre en cap moment ni la paciència, sense perdre en cap moment la perspectiva de la no violència, que en definitiva és el que ens fa guanyar, i sense perdre d'expectativa que nosaltres som la república. Mireu, aquests dies en què veus coses i tens sensacions molt contradictòries i tens ganes de plorar i segurament t'abraces amb gent i en fi, passen moltes coses pel cor, també han de passar pel cap. Jo vull acabar recordant a una persona molt estimada, una persona que ens va marcar el camí i que gràcies a la seva manera de fer i la seva manera de ser probablement es van aconseguir coses que d'altra manera pels canals habituals no s'haurien aconseguit. Penso en la Muriel Casals. La Muriel deia una cosa que segur que tots l'heu sentida. Segur que l'heu sentida. I la Muriel deia, estimem-nos. Doncs bé, el que toca avui és això. Estimem-nos fort i anem a totes. Visca la república! Bé, per acabar, demanaria una altra vegada la Marta Llorenç, regidora de l'Ajuntament i portaveu de la CUP, que ens vulgui entonar una mica, ens ajudi a entonar a acabar amb els segadors. Sense...